Tots tenim a la retina les imatges que ens ha deixat la crisi. Aeroports, grans biblioteques, centres culturals, edificis productes de la megalomania dels polítics i que es troben actualment tancats, en desús o sense pràcticament utilització. A Ontinyent també tenim un cas molt paregut, un cas a més que és molt lacerant, perquè es tracta d'una residència de caràcter social, una residència per a persones discapacitades que es va crear en el seu dia fa 5 anys que es van acabar les obres per part de Caixa Ontinyent i que en aquests moments l'edifici continua tancat i en desús. La desídia dels polítics, que són sobretot els responsables d'aquesta situació, costa diners, costa molts diners, tants com 20.000 euros aproximadament que costarà enguany mantindre aquest edifici tancat. I en aquest lustre que ja ha passat, ja són quasi 50.000 euros que li ha costat a Caixa Ontinyent mantindre una residència que tindria que ser per a un col·lectiu necessitat i que per culpa dels problemes burocràtics, anem a deixar-ho així, encara no té una finalitat d'ús. Els polítics anteriors, els del govern autonòmic que se n'ha anat, cal imputar-los la responsabilitat d'eixa deixadesa. Però els actuals n'hi ha que demanar-los celeritat per a resoldre un problema que per desgràcia ja ha costat massa diners.